A veure, penya, què és una paraula? Profe, això és molt fàcil. Ah, sí, És molt fàcil. Doncs va, digue'm què és una paraula, xulo. I no t'estic dient que em posis exemples, no. T'estic dient que me la defineixis. Què és una paraula? No és tan fàcil, Doncs no és tan fàcil. Imagina't que la teva millor amiga es diu Amaya i saps que els seus pares han tingut problemes però encara no saps quins. I li dius a una altra amiga: la Amaya encara ha d'explicar-me allò dels seus pares. Quantes paraules hi ha aquí? Mira, segons el Word n'hi ha 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. O sigui, el Word considera que una paraula és allò que té espais a banda i banda. O guionets. Hola, sóc l'Aida de l'edició. No sé com coi m'ho vaig mirar quan vaig escriure el guió, però el Word compta que aquí hi ha 8 paraules, no 9. Mireu, paraules, 8. Vaja, que pel Word una paraula és una cosa aïllada per espais, i punt. Però una paraula, amiguis, no només és una cosa, dit amb més precisió, un conjunt de caràcters, aïllada per espais. Si li demaneu a un lingüista, us dirà que en aquesta frase hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 paraules. Perquè en català hi ha paraules que escrivim juntes o separades per apòstrofs o guionets. De fet, això dels espais, com aquell qui diu, s'ho va inventar algú random i així es va quedar. El tema és que posem espais per poder llegir millor, perquè si escrivíssim la Maia encara d'explicar-me allò dels seus pares tots junts, seria més difícil d'entendre-ho. Però ho escrivim separat o junt, aquí hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 paraules. De fet, mireu, aquest explicar-me, que són dues paraules i que separem per un guionet, en castellà s'escriu tot junt, explicar-me. I només perquè en català s'escriu amb un guionet i en castellà s'escriu tot junt, hem de considerar que en català aquí tenim dues paraules i en castellà només n'hi tenim una? Explicar-me, explicar-me són dues paraules tant en català com en castellà. I mireu, us poso un altre exemple. Els vídeos de la filòloga de Guàrdia em semblen superinteressants. Superinteressants. Junt o separat? Super és una paraula? O superinteressant tot junt és una sola paraula? Super esmorza. Considerem que super és una paraula o és un morfema? Recordeu que a l'últim vídeo vaig dir que els morfemes són menys importants que les paraules. Si considerem que super és una paraula, hem d'escriure superinteressant separat. Igual que escrivim molt interessant. Molt i interessant són dues paraules. Per això, de la mateixa manera, també podríem considerar que superinteressant són dues paraules. Però, per altra banda, també podem interpretar que super és un morfema i que s'uneix a la paraula interessant. I que, per tant, ho hem d'escriure tot junt. Superinteressant. Igual que escrivim tot junt supermercat. I no escrivim super per una banda i mercat per l'altra. Hem començat dient que determinar què és una paraula no és tan fàcil i acabarem dient que determinar què és una paraula no és tan fàcil. Però ara, per de dir-ho, ho hem demostrat. Jo per avui m'acomiado, però ens veiem ben aviat per parlar de què són els morfemes, de quins tipus n'hi ha i tota la pesca. A reveure!